A partir del dia 1 de gener, l'Agència Tributària de Balears s'encarregarà de recaptar els impostos de Manacor. Fins ara es cobraven directament des de l'Ajuntament, però l'elevat número de deutors ha motivat la transferència a la comunitat autònoma. Actualment es deu al consistori manacori un total de 16 milions d'euros. Així, Manacor se suma als 50 convenis que l'agència té amb els municipis de Mallorca i serà una de les 22 oficines de recaptació que hi ha a l'illa. El 10% dels ingressos de l'agència tributària es cobra mitjançant la web. Tot això és per agilitzar, per facilitar més els cobraments a tots els ciutadans i puguin entrar tots els gestors vies telemàtiques, com diu. És una tasca que reconeixem que arribarà a ser molt beneficiosa per ciutadà, molt productiva també per les administracions, economitzant recursos humans i de més tipus de cots. Tot això pues, està immers dins un projecte de canvi, dins un nou camí que s'ha marcat l'Agència Tributària de les Illes Balears, i aquest camí, sobretot, el que volem és fomentar l'utilització de la pàgina.